Bé, avui és una festa de la solidaritat, de la generositat. Com diu el lema de l'Oncolliga, és ajuda'ns a ajudar. Des de l'Institut Català d'Oncologia, aquest ajuda'ns a ajudar es transforma en una donació que millora la qualitat de vida dels pacients. Per tant, ajudem a ajudar amb aquests pacients. I a més, l'Institut Català d'Oncologia, periòdicament, a través de l'Oncotrail, també rep un ajut per recerca que ens ha anat molt bé durant aquests anys a impulsar diferents línies de recerca puntera al nostre territori de Girona. Per tant, molt agraïts a tots els que participeu a l'Oncotrail i a l'Oncolliga per organitzar-ho. Una mica la relació d'Oncolliga amb la Fundació Hospital Palamós CIBE ve de fa temps. La voluntat és contribuir a millorar l'atenció dels malalts del càncer. Per tant, quan es van demanar de participar, van decidir que era un event important i nosaltres el que fem és col·laborar en tres aspectes. Per una part, aportem equips. Des del bon principi nosaltres vam dir que era important d'aportar corredors i hem arribat a arribar a 8 equips, aquest any en portem 5. També contribuïm amb el que és el suport de l'atenció mèdica de la cursa, que això també és un element, i també és un acte des del punt de vista social, solidari i esportiu. Per tant, creiem que contribuïm una miqueta més a millorar l'atenció dels malalts oncològics i nosaltres encantats de seguir col·laborant amb Oncolliga i també el retorn que es fa per millorar les instal·lacions a l'hospital i als centres sanitaris. Alguna persona a la qual ha pogut patir en algun moment i per això ens empenya a fer aquesta cursa. Ens ha fet molta il·lusió que aquest any poguéssim tornar a córrer, perquè l'any passat va ser una llàstima no poder participar per a aquesta causa tan maca que és recaudar fons per la Fundació Oncolliga. Doncs res, aquí aportant el nostre petit gra de sorra. Tenim aquí una nova edició aquest any, que després de la parada, evidentment per les causes, doncs estem molt contents d'haver-la pogut fer. Ens hem hagut d'adaptar al Procicat, per tant hi ha uns canvis que potser ens ha dificultat una mica, però supercontents. La gent arriba molt contenta, els corredors, nosaltres només els hi podem donar la gràcia a ells per participar i sobretot els cents de voluntaris, que sense ells això no seria possible. Per tant, des de la Fundació Oncolliga només podem dir gràcies, gràcies i gràcies. Doncs sí, avui havia d'estar al Ultrapirineu, una de les curses importants de la temporada, però evidentment no puc fallar en un dia així. Hi he estat cada any per el que representa, pel que ens toca a tots, i és una festa i cal ser-hi i no podia fallar per res del món. Fa 5 anys que fem la prova. El primer any que la vam fer vam tindre la desgràcia que un company li van detectar càncer i la va fer la cursa amb nosaltres. És una cursa molt emotiva i sempre que podem ajudar a la gent que tinguin aquestes malalties, doncs endavant. Les cames les tinc trinxades. Bé, només puc dir que és un gran èxit. Portem recaudats uns 345.000 euros aproximadament i crec que és una quantitat important, la qual dona molta força a la Fundació per poder tirar endavant
i seguir un any més, ja que la Fundació ha quedat mancada de molts ingressos i gràcies a l'Oncotrail la Fundació pot tirar endavant. Un gran èxit. Moltes gràcies a tots.